La ruta de l'aigua és un itinerari que comprèn uns 5,5 quilòmetres en un circuit que s'inicia des de la Font de Quart, manantial natural des d'on parteixen les séquies que banyen tant la vall de Segó com Almenara, i que nodreixen de l'energia necessària per fer funcionar els molins que poblaven aquesta vall. El sistema és segurament d'origen medieval. Des de la Font de Quart es comença aquesta ruta que reparteix les aigües en diverses séquies i ramals distribuïdes per cistars i que ajudaven a regar tant els pobles com les hortes al seu voltant. La Font de Quart de les Valls és un ullal on les aigües de la qual ixen del fons de la vall de Segó, provenents d'aqüífers subterranis alimentats per la vessant est de la Serra Javalambre i la vessant sud de la Serra d'Espadà, amb un cabal mig de 25.000 litres, està controlat sota el règim anual de pluges, amb oscil·lacions molt acusades depenent de l'estació. La nostra primera parada una vegada eixim de la Font de Quart és el Cistar del Septí. El cistar que utilitza el sistema de la font i de les seues séquies combina el de fila contínua, on l'aigua es divideix en la mateixa proporció i per tant el cistar sempre està tancat, i d'altra banda el sistema de tors, on el sequier ha d'entrar periòdicament dins d'ell per a repartir l'aigua obrint i tancant portelles. Això es va fer així des de l'edat mitjana, creiem, per evitar enfrontaments entre els senyors i vassalls i assegurar que tots disposaren d'aigua. Per això, cada cistar es tancava amb pany i clau i només estava custodiada per el sequier. El molí de la font és un edifici fet amb pedra local i argamassa, com tots els altres que veurem. És el primer que fa servir l'aigua de la font. El més característic són els arquets rebaixats o escarsers fets a base de ratxoles vistes. Aquests molins s'usaven per a fer farina i arròs. Encara, en molts d'ells es conserven les moles de pedra, així com la maquinària que sol estar feta de fusta. A part de la sala on estava aquesta maquinària, l'edifici es componia d'habitatge on vivia el moliner, escorrals per als animals i altres habitacles. Aquest molí tenia capacitat per a 2 moles, ja que al ser el primer rebia la major quantitat d'aigua de la font. Quan l'aigua eixia del molí de Quart passava pel segon cistar o cistar de la segona divisió. Es diu així perquè l'aigua es divideix en 5 parts iguals i es canalitza una cap a la dreta, que és la fila jugadora, i 2 files al centre, que són les de Benifairó, Faura i Quartell. 2 parts a l'esquerra són les files que anaven a Benavites i Almenara. En aquest cistar la partició és fixa i permanent i és la distribució principal. La construcció ha sigut reformada, ja que al igual que l'anterior s'ha substituït la volta de canó per una coberta plana de ratxoles i amb unes séquies fetes de ciment realitzades segurament als anys 60 del segle XX. A continuació arribem al cistar de l'Oixet, que du cada fila al terme municipal que li correspon. Una séquia de l'esquerra o de la Moleta du l'aigua a Quart, mentre que les séquies del tram de la dreta duen l'aigua cap a Faura, Llogareig, Quartell i altres alqueries desaparegudes. Aquesta és l'anomenada séquia major també. El cistar de l'Oixet també és conegut com cistaret i deu el seu nom a que és un cistar secundari i que s'utilitza per a dividir l'aigua en un braçal. A diferència dels anteriors, aquest manté la seva estructura antiga, feta a base de pedra i argamassa, en forma de volta de canó, que se sustenta per arcs fets amb ratxoles tant a l'entrada com a l'eixida de la volta. La volta de canó suposava una solució més senzilla si el que es volia cobrir era un espai allargat, permetent a més la possibilitat d'allargar la construcció tot el que calgués. Si prenem la fila de la Moleta, arribarem fins al molí de Penya. De notables dimensions, deguda a les seues ampliacions, al molí de Penya es poden apreciar diverses fases constructives. Algunes han desvirtuat l'estil i la fàbrica original del molí, que estava en origen construït en pedra local i argamassa. Malgrat això, encara podem veure detalls antics com per exemple una de les finestres que denota certa influència del modernisme de principi del segle XX, amb forjats florals i sinuosos que guarden certs paral·lelismes amb les cases dels pobles de les valls de la mateixa època. No oblidem, però, que els molins també eren habitatges i, per tant, productes d'una època. Si prenem el trajecte de la séquia gran que eixia del cistar de l'Oixet, arribarem al cistar de Quartell. Aquest és dels més grans que veurem al nostre recorregut. Elaborat, com és habitual, amb volta de canó feta amb ratxola, la seva construcció, segons els historiadors, data de 1668. Aquest produeix la separació total de les aigües de la séquia del mig els dies en els que pertany a Quartell mitjançant 2 séquies. Per la dreta discorren les aigües que van a Benifairó i Faura i per l'esquerra les de Quartell, que arribaven al molí de Quartell o de Doblons. El molí nou o de Doblons és dels millors que es conserva gràcies a la seva restauració.
Era un molí de blat, però els últims anys també ho va ser d'arròs. Conserva tota la maquinària i és un dels pocs exemples on podem veure'l funcionar. A més, cal entrar dins d'aquest molí perquè, aprofitant la casa del moliner, es va fer una sala d'exposicions on es poden veure altres útils de la vida del camp i al pati es poden conservar i veure una sèrie de moles i altres objectes del molí. Continuant per la séquia de l'aigua que va cap a Benifairó i Faura, arribem de nou a un partidor, el Cistar de Benifairó. La construcció de la nova carretera 320 ha soterrat baix terra aquest partidor, però presenta una superfície en forma de volta, igual que els anteriors, i aquest cistar separava les aigües de Benifairó i Faura mitjançant séquies diferents. El primer molí a la vista, una vegada travessat el cistar, és l'anomenat Molí de Dalt, arrendat actualment per la família Cueco. El molí de Dalt encara conserva els seus mecanismes de fusta, la límpia, que és on es netejava el blat, la gronsa, una espècie de cub en forma de piràmide invertida, que és per on es vertia el gra, els tubs per on es feien els diferents tipus de farina, com eren la flor de la farina, la quarta i el segó, que es donava als animals, i també es troben les moles d'estil francès, amb ranures en aspa, amb les quals es molia el gra. Aquestes produïen una farina més fina que les moles d'estil català, però també eren més fràgils, raó per la qual es rodejaven amb una cinta metàl·lica, tal com es poden veure. Aquest molí també tenia la casa del moliner en la part posterior, que es componia d'una llar amb 2 habitacions, xemeneia i alacenes, uns dormitoris a la part superior i uns corrals. A pocs metres del molí de dalt arribem fins al molí de baix. Aquest tenia 2 moles. En un inici utilitzava l'energia hidràulica, però amb l'arribada de la llum es va electrificar. Malauradament es troba bastant enrunat, però presenta el mateix tipus de construcció que la resta de cases, parets de pedra amb argamassa i cal, cobriment de fusta als sostres i cobertes de canyes. Aquest va ser propietat del comte de Faura, al igual que el molí de dalt, i actualment no conserva la maquinària. El cistar de Faura ens parla de pobles desapareguts. Aquest cistar es compon de 2 séquies, una que anava destinada a l'ús del nucli urbà i una altra que continuava als llogarets. Aquest cistar divideix els ramals en 2 arquets de retxola a sobre un cub quadrangular de pedra que el tancava. Aquest donava aigua a les alqueries ara desaparegudes situades al sud de Faura, com van ser l'Alqueria Blanca, Garrofera o Rubau, i a finques com la de la Governadora o les Hores. La séquia de Benavites-Almenara divideix els cabals del cistar de l'Arab entre la séquia d'Almenara i la séquia de Benavites-Benicalaf. Aquesta estructura és més recent que les altres, però segurament derivaria d'una altra anterior més antiga. Es compon actualment d'un cub allargat en la part inferior i a sobre un altre cub més menut amb una xicoteta finestra. Per acabar la nostra ruta arribem al Molí de l'Arab, nom que recorda, si més no, el passat àrab, almenys la població mudèixer que treballava a aquestes terres sota els senyors feudals. Malgrat que la primera referència del molí és del segle XVIII, no és d'estranyar que ja existís des de ben antic. De fet, el molí era propietat del senyor de Benavites, Gastón Ruiz de Corella, que al 1610 tenia en propietat també Quartell, Benicalaf, Rugama i altres alqueries. Aquest molí era d'una sola mola i es dedicava a la molta de blat, però després s'incorporà un forn per a fer guix.